Bueno, pues per començar aquest programa especial de les festes de Morts i Cristians d'Aiòder de Malferit, podem iniciar aquesta sèrie d'entrevistes amb Lola Domingo Sanz, que és la presidenta de l'Associació de Festes d'Aiòder de Malferit. Molt bona vesprada. Bona vesprada. I també tinguem a Vicent Nadal, que és vocal de la Junta de Festes. Vicent, bona vesprada. Bona vesprada. Bé, Lola, enguany, 2022, ja iniciem, ja heu iniciat les festes, els actes, que ja heu celebrat les festes de Morts i Cristians, com un any normal ja, totes aquestes ganes que tenia la gent de poder celebrar, poder preparar i celebrar les festes. Hombre, estaven esperant-ho, perquè al cap de passar aquest temps la gent estava inquieta, vam fer el mitjan, va eixir molt bé, i ara dic, doncs pues continuem, claro, espere que no passi res. Molt bé, la presentació, els actes que ja heu fet, com han estat? Bueno, jo, per mi la presentació, un 10, no, per mi, el públic ha respost també, però ja, i igual que el sopar fester va ser un èxit, la gent va disfrutar, que és el que jo vull, que disfrute la gent. Molt bé, tinguem dos comparses que, al igual que fa uns anys, són les encarregades de portar endavant les capitanies i els carros, no? Perquè ja que sí, no ho van poder fer en els anys anteriors, en guany, per sí, aquí sí, ja ho fan. Sí. Quines comparses són? Caníbal i... Corsarios. Corsarios. Com estan les comparses per celebrar un bon any? Bé, es veig animats. I els carrers? També, també en ànsia. Es pensaven que no seria, que no plegava el dia. I ja, quan es va veure ella, ja que ja pujava, diu Lola, ja estem així. Dic, això és el que volia jo. Molt bé, un dels actes principals el dia de l'entrada, el dia 5 d'agost, sí, que és divendres per la vesprada, un poc. I el dia deixa entrar, què s'espera en el poble de Lleida? Bueno, jo ja dic, jo crec que hi vindrà molta gent d'ací, convide a que vinga la gent i que ho veja. Anem a veure, tu pots dir que ja ho fan, vine i mira-ho, i sabràs i valoraràs què és el que fem. Però desfilar els exèrcits per l'Eixample... Sí, hombre, això és espectacular. Molt bé. Vicent Nadal, vocal de la Junta i també està en la comparsa que enguany feu el 50 aniversari. Sí, enguany seran 50 més 2, perquè vam fer 50 anys l'any de va començar la pandèmia, i això, farem el 50 més 2, que amb moltes ganes, i farem el dia 4 farem un acte especial per a la gent que ha estat en la comparsa, la gent que ho ha fundat, i això, una nit especial per a tots els que estem en la comparsa, i això. Quants contrabandistes sou? Pues ara estarem sobre una cinquantena. S'ha apuntat molta gent jove i tinguem molt bona comparsa, tinguem molt bon ambient i molt bé. Sí, estem molt contents. La gent més veterana que estem, acollim a la gent jove molt bé i es fem partíceps de tot i la gent molt bé, molt bé, la gent jove. Molt bé, parlem-nos un poc més d'aquests actes que voleu celebrar al motiu del 50. Quins són i quan ja els aneu a fer? Pues res, el dia 4, que és el dia antes de l'entrada, farem un xicotet nombrament a tots els que han estat a la comparsa, fundador, això, i res, després farem un vi d'honor, convidarem a la gent a altres comparses i d'altres, i farem això, i res més. I després sí que farem, el dia a l'entrada farem, també tinguem un banderí especial del 50 aniversari, i poc més, és celebrar el 50 aniversari. El que passa és que al final s'ha allargat tant que tenia moltes coses previstes fa 3 anys, però ara és pues, el que puguem fer. El dia de l'entrada, aquest 50 es veurà reflejat en algun lloc? Sí, es veurà, han fet un logo pels 50 anys i es veurà reflejat ahir. I després és el mateix. La gent que eixim serà la gent que estarem a la comparsa. Com us toca a vosaltres ostentar capitania? Nosaltres encara, nosaltres en guany eixirem segons, farà d'ací 3 anys encara. D'ací 3 anys serà. Fa 2 anys van ser capitania i fa 3 anys, perquè som més cristians que moros, som 5 cristians, 5 comparses cristianes i 4 mores, entonces el... Com es resumeix la història dels 50 anys d'una comparsa? Com es resumeix? Com es va crear i com va arribar a ser? Home, la meua és fàcil, es van ajuntar 12 amics, en l'any 70, vam fundar una comparsa que entonces es deia Comparsa Alegria, no era comparsa contrabandista, i després l'associació de festes va dir
poseu un nom, i entre ells van decidir posar Compassa Contrabandista. Va ser en el 78, crec que va ser. I a partir del 78 ha sigut Compassa Contrabandista hasta avui. Que Lola ha estat molts anys allà en la comparsa i ho sap. Molt bé. Bueno, Lola, 43 anys en el contrabando. Convidar que vinga a les festes d'Aragó. Hombre, què és el que dic jo? Hi ha que veure i poder jugar. Ahí dirà i que hi ha locos, no. Que vinguen i que ho vegin. Igual que siga que ells cap a bé, va mal, que diguen. Una vega es diu Aiello, ja corre. Per algo, però corre. Molt bé, pues moltes gràcies a tots i bones festes. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Vinga, perfecte. Molt bé, pues continuant en este especial de les festes de morts i cristians d'Aiello i de Malferit, ara tinguem a la capitana del bàndol moro, de la comparsa Caníbal, Amparo Sanfrida. Vicent, hola. Hola, bona hola. Hola, què tal, Amparo? I Víctor Fabro, que Todolí, que és l'ambaixador moro. Hola, com estem? Què tal? Bueno, vam estar parlant ja en el 2020, que no van ser unes festes normals i es van poder fer els actes, que enguany esperen que sí, es porten endavant. Un poc, Amparo, com heu estat visquent els mesos previs a aquestes festes, on ja sabíeu que podíeu fer tots els actes d'un any de festa normal? Bueno, pues han sigut uns mesos un poc comprimits, perquè hasta que no es va fer el mig any i el tema de la pandèmia vas començar a entrar dins d'una normalitat, no ens van assegurar que poguérem fer festes. Entonces han sigut uns menys de 6 mesos ahí un poc concentrats. Molt bé, heu estat veient i preparant perquè ixe dia dels actes importants vostres, de la vostra capitania, pues estigui tot en el seu lloc, no? Sí, hem estat fent i preparant i buscant coses fa bons dies ara que vinguen, que estigui tot el millor possible. El recolzament de la comparsa, quin ha sigut? Sí, bueno, el recolzament ha sigut molt gran per part de la comparsa, família, amics, apoyant ahí i treballant i fent coses pa estos dies. Molt bé. Víctor, com a ambaixador, a veure, el més important de les festes de morts i cristians d'Aiello per a una capitana, per a un ambaixador, què és el més important? El més important jo crec que tots volem que siga el procés, no? Perquè els dies de festes són 4 dies realment, no? Comencem divendres i malauradament dilluns ja ha passat, sí, el temps vola. Per a una capitana jo penso que és més els preparatius i el temps que està mentre arriba i el dia de l'entrada, però per al meu cas, perquè jo crec que ja és un poc diferent, no? El meu cas com a ambaixador, jo crec que tindré una miqueta més de protagonisme, ja que el dia 6 i 7 tinc que fer les ambaixades. Per a mi és un acte molt emotiu, és molt, molt bonic, no? I intentarem fer-lo el millor possible. I d'aixes ambaixades dels morts i cristians d'Aiello de Malferit, què és el que més es destaca, què és el més bonic, què és el significatiu d'aixes ambaixades? Doncs, de fet, no fa molt vaig estar parlant amb Miquel Mollà, que és l'autor de les ambaixades, és bueno, un home que és una història viva en el que són les festes d'aixes d'Aiello de Malferit, i ell li donava un sentiment i deia que això era una cosa que hauria de fer-se un poquet més bonica, no? O sigui, com estem intentant fer-lo ara. Abans era un poc més un acte més de risa, no? Un poquet més xarlotà que diem, però no. Però des d'un temps d'aquesta banda s'està intentant portar al tema seriós, no? Que ho facin dues persones que realment ho visquen com a ambaixadors, tant el cristià com el moro. I jo crec que està agarrant un poquet més de força i siguem com un acte un poquet ja més important en el que són les festes. Molt bé, per a un any de capitania, Amparo, un poc es tenen que tindre en compte moltes coses, des d'estratges, carrosses, un poc tots els continguts del que fa falta per aportar i tirar endavant la capitania. Un poc, quedem-se en estratges perquè sé que sí que heu treballat de valent per a que estratges siguin vostres i se us heu fet vosaltres. No? Sí. Un poc. Parla-nos d'estrades. Sí, bueno, pues penses un poc una temàtica, la comparsa Caníbals té una temàtica molt concreta, no? Que, entonces, no han volgut eixir-se'n d'eixa línia. Entonces, sí que estan les filades sempre acorde a lo que solem treure tots els anys i lo que és ja la part del bloc on eixiria jo, pues se ho han confeccionat nosaltres, la fila està confeccionant-se els seus trajes, a mi també han estat confeccionant ma mare, la meva germana han estat allí cosint i fent perquè sigui un traje acorde a mi, a l'essència de la comparsa
i que siga especial, ja que és un any especial per a nosaltres, pues que siga un vestit especial. Més o menys quanta gent acabarà desfilant en lo que és la capitania dels caníbals el dia de l'entrada? Quanta gent? Pues pràcticament tota la comparsa eixirà, des dels més xocotets que acaben de fer 8 anys fins al més major, d'una manera igual que... I després alguns amics i també eixiran, aixina que seran, pues, no sé, 60-70 persones eixirem. I la banda de música. I a part les bandes de música, sí. Quantes bandes en total? Bandes, 4. 4 bandes? Sí, això volia també fer un poc d'hincapié perquè per nosaltres també és molt important el tema de la música, que es reflectirà en les 4 bandes, que ens tocaran la marxa, ens han regalat una marxa mora i ens la tocaran. Es pot dir el nom? Sí, es diu Bianca. Que, pues, és... Està composada, aposta per a la capitania. Mm. Sí, ens l'han regalat. Que... Sabem qui l'ha composat? Sí. Miguel Sarrió. Miguel Sarrió, compositor. Que és compositor, sí, de música, ja. I cau en família. Sí. Entonces, bueno, la família ens la va regalar i és un poc... Bianca és ve per Víctor, Amparo i Caníbals. I ens fa especial il·lusió, és, bueno, la van estrenar fa unes setmanes, la banda de música, i ens fa especial il·lusió que ens la toquen pel dia de l'entrada. Molt bé. A veure, l'ambaixador un poc, per a un ambaixador, per a una capitana, el dia de l'entrada de Moros i Cristians, un poc, espereu este dia, voleu que arribara, i com tu has dit, si heu viscut, no sols en aquests dies, que passen molt ràpid, sinó els preparatius que també fan que siga també més important aquests dies de celebració. Un poc per acabar, què diríem a la gent del poble des de la vostra... Des del nostre punt de vista, el que vulguem és que la gent disfrute igual que... No pot disfrutar igual que nosaltres, clar, perquè per a un fester estar en les carrers del teu poble vestit i desfigant són espels de punta, vamos, que dic jo. Per a la gent el que vulguem és que s'impregni un poc d'aquest sentiment que tinguem nosaltres i que quan es vegi a passar, vegi que per exemple, que se va figar o la nostra figa que hem treballat i que també intentem donar el millor espectacle possible i fer-ho el més bonic possible, que tots puguem gaudir d'això, que són les festes de patronals i de moros i cristians, i en aquest cas, o el dia de l'entrada de moros, que vegin que nosaltres, pues, estem ahí i que fem una cosa ben bonica i que disfrutem tots i que vulguem que ells també ho disfruten en nosaltres. Molt bé. Capitana, què té que dir la capitana també per a la gent del poble i tota aquesta gent que ha fet possible i que us ha ajudat a tirar-ho endavant? Sí, pues, que esperen que tots disfruten, que la capitania s'ha composat, és molt de sentiment, molt de treballar en les mans, que és el que volia recalcar, i m'agradaria que la gent que ens està veient ho disfrutara un poc igual o que entenguera aquest sentit que nosaltres volem transmitir. Molt bé. Moltes gràcies a tots i bones festes. Gràcies. Bones festes. Bueno, pues la comparsa Corsarios és la que ostenta la capitania també de les festes de Moros i Cristians de Aielo de Malferit 2022. Els Corsaris, els seus capitans és Ivan Martínez Belda i Paula Martínez Belda, els dos germans. Hola Ivan, bona vesprà. Bona vesprà. Hola Paula. Hola, bona vesprà. Què tal? Bona vesprà. I l'ambaixador és Salvador Martínez Albero. Salva. Hola, bona vesprà. Bona vesprà. Molt bé, en poc vingueu preparats per a les festes d'enguany, perquè ho està, heu tingut més temps que ningú per a preparar les festes, saps? Així, la veritat és que hem tingut més anys que mai, per sort o per desgràcia, però bé, hem tingut molt de temps per a preparar-les, la molt veritat. Els preparatius són tan bonics com els dies grans de festes? No, són molt bonics, però els dies grans, són els dies grans. El nom ja ho porta. Molt bé, com està la vostra comparsa Corsaris preparant les festes d'enguany, un poc, com han sigut els preparatius? Sentiments encontrats, il·lusió, angoixa, però per damunt de tot en ganes de fer-ho bé i donar un bon espectacle, en veritat. Dels capitans que poden contar, que poden contar. Corsaris, festes de tota una vida, han nascut a la comparsa, que vos puc dir jo? Que no quede bé, no es pot parlar mal, no? És impossible. Molt bé, doncs ara Ivan es contarà un poc com està visquent ell aquests dies abans de les festes grans, com han estat els preparatius, provar-se el traje, veure com et queda, saber que vas estar dalt d'una carrossa, un poc per a tu, què significa? Home, doncs ara mateix estic més tranquil. Després, ara quan aplegui a l'entrada i tot això, crec que estaré més nerviós, però també el de preparar-ho tot, molta faena, un poc d'agobio també, de sí, això, tal, i tot. La família, com s'ha portat? Bueno,
hem estat ahí mitat a mitat. No t'han tirat de casa. No, a mi no. A mi no. Entonces has salvat els mòbils. Molt bé. Paula, què tal? Els preparatius, el traje, què tal el traje? Nervis. Sí? Molts. Perquè, bueno, a dia d'avui encara n'hi ha molts de nervis, perquè és que tot bé, que és el que intentem, sobretot. I bueno, ultimar, esta setmana ultimar preparatius, que estigui tot bé, tot ordenat, que estigui tot bé, perquè no n'hi hagi ningú fallo, però bueno. Bueno. Molt bé. Quanta gent som més o menys a la conversa? Uns 50-55. Components, molt bé. Sí. I el dia de l'entrada s'espera molta gent en el boat vostre? Sí. Pot ser doble la gent. I bandes de música? Banda de música portem la banda de música d'Ontinyent i la banda d'Aielo. I a veure, Salva, les ambaixades d'Aielo, què podem dir de les ambaixades d'Aielo? Que anem a fer-les amb molta il·lusió. És un any especial per nosaltres i no només l'entrada, volíem que quedi algo bonic i que els capitans no m'obliden mai. Què sol dur d'una ambaixada d'Aielo? Depèn, a veure, el que és el Parlament, 25-30 minuts, el que passa que mentre es desfila, es prepara, sol passar 45 minuts, una hora sí que sol passar. Hi ha que preparar-se bé els textos de l'ambaixada? Una mica, si vols que hi escapi, una mica. Hi ha que prendre-los bé de memòria i donar-li el seu, un poc de teatre, seu no? Punt de guerra, sí. Molt bé, i la història un poc de la vostra comparsa? Com va néixer, com quina evolució ha tingut? Sou gent jove, gent gran, hi ha de tot? La comparsa, conèixer farà 54 anys, no? Sí. En 2018 vam fer 50 anys, va néixer amb els avis, els capitans, el meu pare es va incorporar més tard, altra gent, algun component que encara tinguem, que encara és fundador, bonito, i bé, i després vam anar els fills, els nets, i allà seguim. Molt bé. Encara estem. De tots els actes que ja heu celebrat, què tal va estar la presentació de càrrecs i tal, com va estar aquest acte? No, especial. Molt bonica per a nosaltres, la veritat. És el primer acte de tots ja i damunt de festes i és quan comença a veure que sol i ja està davant. Però molt bé. A veure, Ivan, per al dia gran dels monociclistes, el dia d'entrar, què és el que esperes de la gent del poble i la gent que ve de fora quan estigues allà dalt de la Corrosa? Què vols dir a gent? Home, jo que vinc a la major gent possible, perquè tants anys després de no poder eixir, pues, que és plena i pots disfrutar-ho tot, que disfruten de la nostra capitania, també, que l'han fet ahir amb il·lusió i tot, i això. Molt bé, i tu, Paula, què esperes del públic? Que s'agrada i intentar transmitir el mateix que sentim nosaltres el dia que estarem ahí damunt de la carrossa. I ja la música, el soroll, els colors. Les marxes cristianes que escoltarem, més o menys, en sabem alguna? Pues, bueno, les que més ens agraden la comparsa, com Creu Daurada. Després a nosaltres ens sonarà la nostra, que tinguem, la de que és nova, Pajo Ibar. Que l'han fet a Costa. Sí, l'han fet a Costa Pakistan. Qui l'ha fet? Miquel Sarrió. Miquel Sarrió, de Aielo. Sí, de Aielo. I, no sé, alguna més. També especials. Sí, perquè cada fila aportarà les seues marxes que més li agraden, sí. Molt bé, un poc per acabar, agraïments a algú especialment, de la gent que vos ha recolzat durant tot l'any per a portar endavant la vostra capitania? Pues a la família, a la comparsa, que tinc que aguantar molt, sí. Els amics i ja està. Molt bé, Ivan? Ellos. Agraïments? Pues, home, els que més han aguantat ahir a la comparsa, alguns més que altres, també, sí. A ma mare, la nostra mare, que també estem ahí, i això, amics i familiars, tot. Vinga, Salva, i tu, jo, per acabar. A ells, sobretot. Aquest any és molt especial per a ells. I els dono les gràcies per deixar-me acompanyar-los en aquest any tan especial i espero estar a l'altura del que els dos esperen. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots. A vosaltres. Gràcies. Bueno, pues Julia Juan Fornés és la regina de les festes d'Aielo de Malferit 2022. Molt bona vesprada. Bona vesprada. I Joan Navarro Aparici és el fester major. Joan, bona vesprada. Què tal? Bé, comencem amb Júlia, que és la regina de les festes 2022, un poc. Ja veníeu preparant-ho pel que verà el 2020, que no va poder ser, però sí ja vingueu preparats ja en guany
amb totes les ganes per a participar en els actes més bonics de les festes, no? Sí. En quins actes participen tant els festeres com festes? Pues de moment han fet el sopar fester, el sopar de gala i la presentació. Bé, després també ha visitat els alars i les paelles, però els actes més formals i sos. Molt bé. I per davant, quins actes vos queden per a participar? Pues mos falten pues, les provessons, el dia de l'entrada i... Les provessons on aneu situats en la provessó? Pues no ho sé. Parla del sant, davant? No ho sabem. En teoria davant, no? Molt bé. Es va davant. També participeu el dia de l'entrada, així ho a la carrossa al final, no? Sí, al final de tot i així. Molt bé, parlem-vos un poc dels vostres companys, de les festeres i les festes d'enguany. Quin tipus de gent sou? Quina quinta? Pues, mira, som 11 xiques i 4 xics i això. Tots de la mateixa quinta? Sí. Molt bé. I vau estar ja fa uns anys pues, fent loteries i tal per treure diners per a la festa, sí, no? Sí, vam vendre plantes, el calendari, loteries, bueno, les mares van vendre loteries i vam recaudar prou. Molt bé. A veure, Festes Majors, Joan, parla'm-nos un poquet de l'ambient de la gent jove per a les festes, un poc com es prepareu vosaltres per a participar en les festes, què feu? De preparar-se de què? Preparar-se perquè no vos agarre fora de joc, un poc, per estar valents aquests dies, què feu? Pues res, dormir. Dormir? No, però... Pel dia, dormir pel dia. Vols dir d'ajuntar-se, per xerrar de lo que fem. Sí, sí, tinguem un grup i pues, parlem de lo que anem a fer. Pues, anem a comprar això, per exemple, el dia per ells. Pues, quedem a tal hora i anem a comprar... Que tu no vas vindre a comprar. No vaig vindre, però... Ara em va pillar un poc. Ara he girat tot el dia, bona dia. Però no, però sí, això, tinguem el grup, diguem, pues, a tal hora quedem, també s'ajuntem a sopar, diverses vegades, sí. Parlem. Molt bé, què tal va estar l'acte de presentació? Que ahir n'hi ha que anar un poc de gala, n'hi ha que aguantar la compostura, com va estar l'acte? Pues... Vau tindre poc... que parlar en l'escenari? Sí. I què tal el discurs? De què vas parlar? Bé, de la família, els amics, saludar a tots els càrrecs, a l'Ajuntament, parles un poc de tot, un poc, els nervis els juguen alguna passada, però... Bé. No, però tens una responsabilitat, estàs... Sí, exacte. De Festes Majors. Representes un poc a la gent jove del poble en aquestes festes. Sí. Molt bé. I la Regina, a veure, el poder celebrar en guany ja tots els actes normals, què significa per a tu? És que, a veure, per a mi és com una il·lusió que he tingut sempre. I jo això. Molt bé. I si tingués que agrair, a qui agrairies tot el que... Pues a la meva família, perquè, òbviament, sense ells, pues res haurà sigut possible, perquè estan ahí. I sobretot a la meva mare, perquè les mares són les que s'encarreguen de tot i van a totes les reunions i tot. A vosaltres què és el més bonic de les festes d'allà? Pues poder compartir-ho amb la família i però sobretot el vincul que tinguem tots els festers perquè estem superunits i estem fent molta pinya i estem disfrutant-ho molt. Pues ja. Sí, el mateix. La colla que han fet d'ajuntar-se i tot això pues, fa molt. I això fa... Molt bé. Fa que s'ho passen bé. Pues moltes gràcies als dos i bones festes. Gràcies. Pues continuant en la programació dins de les festes d'allà del Malferit i en aquestes entrevistes que estem portant endavant, així, en l'Ajuntament, pues parlem amb la regidora de festes, que és Araceli Belda. Bona vesprada. Bona vesprada. I també el regidor de Cultura, que és Eric Nadal. Bona vesprada. Bona vesprada. Molt bé. Araceli, un poc les festes d'Aiado, un poc com estan organitzades, quines entitats participen, qui organitza, qui està al capdavant de portar endavant tots els actes. Molt bé. Doncs, com sempre, participa l'Associació de Festes i Moros i Cristians, on tenim representades a totes les comparses. Després també tenim l'Associació de Festeres i Festers i també participa amb nosaltres, que tenim un conveni amb la Unió Musical del nostre poble. Tots treballem junt amb l'Ajuntament, junt als tècnics, que portem molt de temps elaborant, no?, tot el que és la programació i més en aquest any, que és l'any cultural i volem que sigui algo especial, tenint en compte que hem tingut que paralitzar-les durant 2 anys.
Així que estem molt il·lusionats, hem treballat de valent per a que tot isca bé i res, bàsicament són aquestes associacions les que treballem. També destacar la feina que fa la gent que treballa per l'Ajuntament pel que fa al carrer, per a que puguen tindre llocs diferents actes, per a que tot quede net, per a que tot estigui a punt. També agrair el treball que fa tota aquesta gent. Molt bé, hi ha alguns actes que ja s'han celebrat, aquesta presentació de càrrecs i de regina i tal, un poc com va estar aquest acte, com han estat ja els que ja hem celebrat. Molt bé, començarem a fer la presentació del llibre, després a continuació vam anar a la biblioteca, que sempre fan una mostra festera, de on hi ha fotos, on hi ha llibres de festers d'anys anteriors, per exemple la Regina de fa 25 anys i la seva cort. També aquest any hem tingut en compte, la bibliotecària també ha tingut en compte els de fa 26 i 27, perquè com no ho van poder fer els altres anys, també s'ha fet un stand d'elles. I perquè aleshores soles eren festeres de comparses, no era com ara, no hi havia xics. També dins d'aquesta mostra festera també estan evidentment els capitans moros i cristians i es fa un recorregut per la història fins al dia d'avui. Després d'això vam tindre el sopar com de germanor, no?, entre els festers, les diferents comparses, vam vindre a l'Ajuntament, vam fer un sopar. I el dia 16 vam tindre el sopar de gala, que és està més encarat a l'Associació de Festeres i Festers, que és un sopar on ells fan, donen les gràcies a les seves famílies, fan uns vídeos del que ha sigut per a ells aquest any. En aquest cas, els festers i festeres eren els que ja van ser programats, ja venien des del 2019, no?, que va parar la cosa i ho han reprès ells. I ja la pròxima setmana ha sigut la del dia 23 que passaren, que va ser la proclamació de les festes i els càrrecs. Vam tindre el nostre pregoner, que també ho va fer molt bé, que ja ha sigut fester de tota la vida, i ell va tancar aquesta celebració. Molt bé. Tingueu un poc esta setmana, una setmana molt completa, i és un poc la setmana gran, el divendres ja tingueu l'entrada de molts cristians. Com es prepareu per a aquests actes i, a part de la celebració dels molts cristians, tingueu els actes també religiosos, no? Un poc sí. Els patrons del poble. Exacte. Durant aquesta setmana fins al divendres farem actes culturals que després Eric explicarà, que és l'encarregat, perquè és el regidor de Cultura. I el que és el divendres ja farem, el primer que farem és a migdia l'entrada de bandes, que és un acte que ha anat prenent força, que la gent que ve a participar més, i comencen l'Eixample, venim fins a l'Ajuntament, van les bandes, sonen, fan el seu concurs, i després ja cada comparsa torna al seu lloc. Mentrestant, doncs el poble els anima al carrer, n'hi ha molt d'ambient, hi ha molta festa. I després per la vesprada ja és l'entrada de moros i cristians amb les seves capitanies, i ja està. L'endemà és el dia del Crist, fan una despertar a primera hora de la matinada, sobre les 7, fan una diana. Després a migdia anem a l'església a fer la missa, i per la vesprada venen les processons. I a la nit venen les ambaixades. I el dia següent, que Sant Ingraci, més o menys el mateix, fa una despertar, a mitjà matí s'arrepleguen els càrrecs, anem a l'església, fem la missa, i després a la vesprada també fem una processó en honor al nostre patró del poble. I després ja el dia 8 es fa per la vesprada una missa al cementeri per als difunts, i acabem, pues, a la nit fem un castell de focs artificials que dona per finalitzar les nostres estimades festes. Pot ser que siga el divendres dia 5, el dia d'entrada, el dia que més gent vinga de fora, no?, a veure l'entrada, i entonces, pues, sí que venen més cotxes i tenen que aparcar en els,
les avingudes del voltant un poc per a poder disfrutar de l'entrada, un poc els temes de seguretat i tal com ho tingueu previst tot això. Sí, a veure, l'entrada en Aielo sempre és arreplegat gent molt del voltant, ¿vale? Perquè és molt sonat, tot i que som un poble mitjà, no? Perquè tampoc és que siguem menut, però tenim molt de renom pel que fa a l'entrada de moros i cristians. Aleshores sempre esperem a molta gent. Per sort, les nostres avingudes més exteriors, no? Són àmplies, n'hi ha lloc per aparcar, n'hi ha zones com són la part del cementeri, com que estaran habilitades en el sentit de que han canviat les plaques per a que no siga prohibit, perquè clar, el que és el centre del poble està tallat, tenim en compte que és una carretera també vale, de Diputació, doncs tot això està tallat, però bueno, els tècnics ho han adequat junt a la policia per a que no hi haguem problemes en el que és el trànsit. I ser més permissius durant aquests dies en aquest sentit, tot i que la gent, evidentment, que ser respectuosa. Per això no hi ha problema, perquè per sort tenim una àmplia extensió del poble i el que és la festa està centralitzada i des de qualsevol punt del poble es pot arribar allí sense problema. A més, tenim els reforços de la policia, ja no únicament per a sancionar, sinó també per si algú necessita ajuda o necessita saber qualsevol cosa, doncs pot acudir a ells. Eric, regidor de Cultura, bona vesprada. Bona vesprada. Molt bé, esta setmana, abans de festes, tingueu una gran quantitat de ventalls d'activitats culturals, un poc. Com l'heu organitzada per arribar al divendres dia 5? Nosaltres de sempre organitzem durant tot el mes de juliol diferents activitats culturals i és en aquesta última setmana que ja fem la setmana cultural perquè ja s'arrimen festes, aleshores tenim els actes més importants. Comencem dilluns amb les danses, el grup de danses d'Aielo, que aquesta vegada ens ofereixen una cosa diferent al que venien fent, faran un poc de dansada en el Palau i després aniran casa per casa, en algunes cases concretes, a cantar albaes i cant d'estil. I el grup de danses ballarà un poc. Després, el dimarts, tenim el concert de la banda, que també han innovat aquest any i amb una cantant que és de l'Olleria, Eva, cantaran jazz a banda. Després, el dimecres, sí que tenim l'homenatge a Nino Bravo, que és el 3 d'agost, una data commemorativa per al cantant, que en aquest cas ve a cantar Serafín Zubiri. I després, el dijous, acabaria la Setmana Cultural amb un espectacle que ens ha preparat un aieloner també internacional com és Joan Castelló. Divendres ja l'entrada. L'altre dia que vas estar allí als estudis de la Televisió Comarcal, si vam parlar de que un poc heu vinculat totes les activitats de festes i culturals també dins de la capitalitat cultural, a banda de, doncs, dels actes que heu ficat de més cada setmana, perquè al llarg de tot l'any esteu celebrant, doncs, actes d'eixa capitalitat, un poc que mos queda per davant. Sí, aquestes activitats també entrarien dins de la capitalitat, són activitats que van proposar les associacions del poble, com vam dir, Aielo tenim un teixit associatiu impressionant per a ser un poble de 4.000 habitants, són més de 40 associacions de tots els àmbits. Per tant, el que vam fer quan vam redactar el projecte va ser fer un procés de col·laboració amb totes les associacions i aquestes activitats que ells van proposar són les que ara hem inclòs, tant la banda com les danses, com diferents activitats que estem realitzant aquesta setmana i que hem realitzat anteriorment. Per tant, aquestes activitats les inclouríem dins també de la capitalitat i lògicament encara ens queda mig any per acabar de dur a terme diferents activitats també culturals. Molt bé. Hem parlat també d'aquest dia de l'entrada de moros i cristians que estan convidats una sèrie d'autoritats que vindran de fora, no? Per a gaudir d'aquest dia, no? Aquí t'heu confirmat la presència? Enguany, al ser un any especial i a més que feia dos anys que no celebraven festes i a això se li suma que som capital cultural, tenim confirmada, entre altres, a la consellera de Territori, Rebeca Torró, nostra veïna d'ahir d'Ontinyent, i després també al diputat d'Hisenda de la Diputació, Vicent Mascarell, entre altres companys d'allí de les Corts valencianes i demés. Hem parlat que els diferents actes, tant religiosos, de moros i cristians, per als joves, i els actes taurins també, que estan incorporats també des de fa molts anys a la festa. Sí, també l'associació taurina també ens acompanya en les nostres benvolgudes festes.
i el que fan és programen unes activitats on fan les baquetes, el dia 31 començaren a les 8 de la vespre, de les 8 a les 10 i a la nit feren una xarlota. I després, al llarg d'aquesta setmana, des del dia 1 fins al dia 4, també tenen programat aquesta activitat, baquetes de les 8 a les 10 en l'avinguda. I després, el dia 8, també a la nit, faran el bou envolat, també el tenen programat per a fer. I la penya taurina també participa en tot el que té a veure en la nostra programació festival i agrair-los també la seva participació. Molt bé, bueno, pues, regidora, per acabar un poc, convidar a la gent que vinga a les festes d'Aielo, que celebra estos dies, a la gent del poble també, sí. Que tant a la gent que està treballant per la festa com la gent que no ha treballat per la festa però sí que disfruta d'ella. Exacte. Convidar, primer que res, convidar que la gent disfrute, que gaudeixca d'aquest moment que per a nosaltres, els aielonès i aieloneres, esperem amb tanta ànsia durant tot l'any i més, com ja hem comentat i tot sabem, aquest any especialment per ser capital cultural i per tindre que haver esperat dos anys per a poder-ho celebrar. Aleshores, el primer és que tot el món disfrute, tant des de dins de la festa, parlant de la gent que està dins de les comparses, com els que vindran a veure o els veïns del poble, que no participen directament però gaudeixen també, no? I que els festers i festeres es transmetisquen aquesta alegria a tots, als del poble, als que vinguen de fora, i convidar a tota la gent dels voltants a que disfruten de l'alegria que tenim en el nostre poble, i que són dies de llum, són dies de festa, de música, de colors, i així que a convidar a tot el món, que de segur ho passem superbé. Moltes gràcies.